L'exhibició de country i les classes d'iniciació van anar a càrrec de Shuffle, els amics del country de Cardedeu, que d'uns anys ençà ens ofereixen la possibilitat des de la sala Sarau de practicar aquest tipus de ball. El country és una forma popular de música que sorgeix a primers del segle XX a les regions del sud dels Estats Units. Acompanyats un bon temps, ens van fer primer una exhibició de ball i després van animar a provar uns passos a qui volgués participar-hi. Migdia de diumenge a la Serreta. Just ara acaba d'acabar el country, hi ha hagut balls, hi ha hagut classes i ara tots cap a dinar. Em sembla que hi ha paella, eh? Ara torno. Què res millor per acabar l'últim matí de la mostra d'entitats que una paella d'arròs? Com ja és costum, la paella del restaurant Xurín de Cardedeu abasta els assistents a la mostra del diumenge. El ritual, el de sempre, sofregit de tomàquet, ceba i verdures, marisc, calamars, botifarres, trossets de pollastre, evidentment l'arròs, tot banyat amb aquest brou màgic que acaba de donar el punt a la paella. Mentrestant, cua a la Serreta, les taules preparades amb tota mena de pica-piques, només els queda el plat principal. Fins i tot cava per fer més passable l'espera i la calor. Però tornem a la paella. El mestre paeller segueix donant instruccions a tots els subordinats. Rema per aquí, rema per allà, vigila que no s'enganxi al mig, escura les vores... Tot davant l'expectació de molts comensals que es fan una idea del gust que tindrà la paella amb l'olor que emana de l'arròs. Moments de nervis en l'últim tram de cocció. I calor, molta calor al costat de les brases. Finalment, paella a punt. La cua comença a caminar i els plats van que volen entre els veïns afamats i els cuiners apressats. Una, dues o tres racions i cap a taula. Allà, silenci. És moment d'avaluar la paella i degustar-la.